Començam amb imatges d'avui de matí des de platja d'en Bossa cap a Eivissa, una situació de molta tranquil·litat. La temperatura de la mà, que també continua bastant alta, no ha canviat gaire aquests darrers dies, al voltant dels 29 graus. També temperatura de l'aire, que en el cas de Vila arribava a superar els 30 graus a hores d'ara. I un cel molt destapat. No pensam que a curt termini, avui cap vespre, notem grans diferències. En el cas d'Eivissa continuava molt de sol. Això sí, a Mallorca poden trobar qualque nigulada més. Molt bon dia, continuem amb aquesta dinàmica de temps variable, de temps canviant. És vera que avui pareix que és un dia més tranquil aquests darrers dies. Costa més que creixin aquestes ennigulades en el cas de Mallorca. Ho estan fent, no descartam que arribin a deixar qualque ruixadet, però pensam que serien bastant més testimonials. Això sí, a partir de demà, especialment a partir de divendres, aquestes precipitacions poden tornar i segurament poden afectar qualque banda més que no només en el cas de l'interior de Mallorca. Repassam, primer de tot, algunes temperatures mínimes d'aquesta passada nit, perquè no han variat gaire. Tenim registres molt semblants, com hem comentat aquests darrers dies, per davall de la nit tropical a l'interior d'Eivissa, també en alguns indrets molt locals de l'interior de Mallorca, la gran majoria d'estacions per damunt dels 20 graus, i en el cas de Menorca, idò, una jornada més al voltant dels 22-23. I a hores d'ara sí que estem assolint registres màxims, que segurament seran dels més elevats d'aquesta setmana, perquè ja fregam aquests 35 graus a punts de l'interior de Mallorca. Repassam ara algunes fotografies del dia d'avui, unes fotografies que il·lustren aquesta sortida del sol que podíem observar des de Sestanyol, amb aquestes poques ennigulades que teníem en el cas de Mallorca. Avui hem tingut una sortida del sol bastant neta en conjunt de nígols. Mirau des de Serràpita, també amb bastant bona visibilitat en general. Teníem qualque nígol més en el cas de Ciutadella, teníem aquesta línia de nígols que passava entre Menorca i Mallorca i que deixava i aquest cel més decorat a primeres hores del dematí. Cel molt blau des de Felanitx, també des de Cala Blanca, situació marítima molt tranquil·la. Ja no tenim aquestes àrees de maror, a forta maror, que teníem dies passats. La mà ve bastant més tranquil·la i així pensam que ha de continuar com a mínim a curt termini. Acabem de moment el repàs amb aquesta darrera fotografia des de Camp Picafort. I començam ara el repàs a través de les nostres càmeres. Començam des de Mallorca, començam des del Parc Natural de Llevant, des de Sotodossa. Veiem un cel bastant més destapat. Podem trobar qualque nígol que intenta créixer, però en general és bastant més testimonial que allò que teníem dies passats. Per tant, és més difícil que arribin a deixar qualque ruixadet durant el dia d'avui. Temperatura ara mateix a Artà al voltant dels 32 graus. I anam cap a Menorca, anam en concret cap a Cala Torret. També en aquest cas trobam un cel totalment destapat. Segurament continuarem tenint un cel molt blau durant el capvespre d'avui en el cas de Menorca, al voltant dels 30 graus, aquesta temperatura màxima, amb un vent que en aquest cas bufa ben fluixet de component nord. Repassam ara les imatges del satèl·lit Meteosat, del lloc que ha passat durant el dematí d'avui, perquè no veurem grans masses de nígols. Tenim les pertorbacions bastant en fora de la nostra posició. És vera que esperam que ens visiti una miqueta d'aire fred a les capes altes aquests propers dies, una miqueta més d'aquell que hem tingut fins a dia d'avui. Per tant, és probable que tinguem algunes plouetes més, principalment a partir de demà cap vespre i també durant el dia de divendres. Però anem ara a un país allà on hi ha plogut bastant darrerament. Anem cap a Àfrica, anem cap al Sudan per veure aquestes imatges que fan referència a la ciutat de Gezira, una zona on, per amor d'aquestes precipitacions, han patit les conseqüències al voltant de les 35.000 cases, mos comentaven, que han quedat totalment destruïdes, i el manco 80 morts, que se diu aviat. És una ciutat allà on hi plou al voltant dels 300 litres anuals, per tant, ja veus que no és molt. És de les bandes més plujoses del Sudan, però no és molt, per tant, el terreny no està especialment adaptat en aquestes precipitacions intenses. Esperem que vagi millorant una miqueta aquesta situació. Vam parlar del mapa isobàric d'allò que esperam per aquestes properes jornades i avui feim referència en aquest aire fred que tenim a les capes altes de l'atmosfera perquè s'ha d'anar despenjant i en vista demà tindrem al voltant de 12 graus negatius a uns 5.500 metres. Per tant, has d'esperar que demà puguin créixer una miqueta més aquests nígols d'evolució i que també puguem tenir, en vista a divendres i dissabte, per mor de certa convergència de vent, alguna tempesta d'origen marítim. Fins a dia d'avui hem parlat de ruixadets locals que podien ser moderats però que no venien
acompanyats de tempesta. A partir de demà ja podem tenir també les tempestes dins aquesta equació. Per tant, podem tenir també una miqueta més d'intensitat amb aquestes precipitacions. Tot això també farà que les temperatures quedin frenades. De fet, pensam que divendres tindrem una baixada d'aquests valors. Per tant, ja no arribarem als 35 graus, quedarem més aviat entorn dels 30-32. Per tant, comentat tot això, veiem ja la previsió que esperam per avui a cap vespre. Esperam un domini contundent del sol. Esperam molt de sol en el conjunt de les illes, sobretot a Menorca i Eivissa i a Formentera. A Mallorca també esperam moltes clarianes, però en el cas de l'interior de l'illa i la pot créixer qualque núvol una miqueta més desenvolupat, una miqueta més present, més espès. No descartam que de manera molt local arribi a deixar qualque ruixadet, però és manco probable que això passi que dies anteriors. El vent bufarà molt fluix, també, de fet, la situació marítima anirà molt tranquil·la, amb moltes àrees de marjoles, veure que principalment a les badies de Mallorca tindrem aquest embat, però en general una situació molt tranquil·la, amb aquestes temperatures una miqueta més altes que dies enrere, però, ja vos dic, no pensam que superem els 35 graus. Més o manco quedarem frenats en aquest registre, cap a l'interior de Mallorca, la resta seran valors més baixos. Pel que fa a dijous, tindrem de bell nou una jornada molt variable, canviant. Recuperarem aquest ambient més irregular que teníem dies enrere, per tant, esperam major presència de núvols, però sobretot durant el cap vespre. Al dematí tindrem encara moltes estones de sol. Per partir del cap vespre sí que podem veure alguns núvols créixer més en el cas de Mallorca i tornem a recuperar aquesta major possibilitat, major probabilitat de tenir algunes precipitacions. En principi encara no haurien de ser fenòmens molt destacables, però veiem més probable que durant el dia de demà pugui arribar a ploure una mica. Més complicat és que això passi a la resta de les illes. El vent continuaria bufant molt fluix, per tant, una jornada més de situació marítima molt tranquil·la, amb àrees de marejol o fins i tot de mar plana, amb unes temperatures que pensam no canviaran pràcticament gens ni de dia ni de nit. I atenció pel que fa a l'abans de previsió, perquè divendres sí que esperam una miqueta més de moviment. De fet, l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat l'avís groc a totes les illes per possibilitat de plogudes localment intenses i també per tempesta. I efectivament podem tenir aquestes precipitacions, pareix de bell nou, més probables al cap vespre i també entrada a la nit. Podem tenir fases del dia de divendres en què tornem a tenir bastanta presència del sol. Però serà una situació insegura, ja que les plogudes poden tornar i en aquest cas poden tenir una miqueta més d'entitat que dies enrere i afectar a més bandes. De fet, divendres també poden afectar a les Pitiuses i també en el cas de Menorca. Ho anirem seguint. Una inestabilitat que apareix que encara mos podria acompanyar durant la primera meitat del dia de dissabte. Podríem començar el cap de setmana amb ambient una miqueta mogut, però sí que és vera que apareix que això tindria tendència a anar millorant. I tant dissabte, hora baixa, com diumenge, si es van complint els models, tindríem ja una situació bastant més estable. Però ho hem d'anar seguint perquè hi ha diferències en aquesta interpretació d'aquesta situació en funció del model consultat. Per tant, allò que et segur és que venen hores de variabilitat, d'ambient canviant, això no ho deixem enrere, però ja veurem fins a quin punt podem arribar a rebre algunes precipitacions una miqueta més alegres que dies enrere. Nosaltres, de moment, ho deixem aquí. Vos desitjam que passeu un molt bon cap vespre.